Llauren la terra per convertir un solar en desús en un hort urbà. Són usuaris de l'espai d'acolliment al Caliu, a Horta, que a través del Pla Buits gestiona aquest terreny. Alguns d'ells hi van gairebé diàriament per tenir cura d'un projecte que s'ha convertit en una experiència d'allò més engrescadora. Per mi molt positiva, perquè jo no treballo, tinc una incapacitat i bueno, per mi això és donar vida. És una responsabilitat i, bueno, i a més s'està fent algo bo per tots, perquè el barri, la gent del barri està supercontenta també. A mi m'encanta, sí, estar en contacte con la tierra i ves, no, que és agradecida a qualsevol cosita que li haces, és bonito, sí. I és una motivació també per sortir tots els dies. Seguint unes indicacions que els permeten plantar en el moment adequat i amb la ubicació correcta, conreen tot tipus d'hortalisses que després també donen a persones amb necessitats alimentàries. Nosaltres el tenim per donar una activitat a la gent que tractem allà al Caliu, que en principi només nosaltres donem, o sigui, diríem, menjar o medicines o roba, però també volíem donar una certa activitat perquè aquesta gent, pues, està a l'atur, sense sostre, ja tot. Llavors donar una mica d'activitat, no? Que se sentin també útils i que també puguin d'alguna manera, pues, col·laborar amb el que estem fent. Al barri de Porta, a Nou Barris, l'associació de veïns ha convertit un altre solar en un jardí socioeducatiu terapèutic, un lloc on aprendre sobre agricultura ecològica de manera inclusiva, on hi cap tothom i on el treball en comú es converteix en enriquiment personal. On les relacions socials puguin créixer igual que es cultiven les plantes o les hortalisses, vegetals. També per fomentar la vida comunitària al barri, l'associació cultural Casa Orlandai gestiona, juntament amb veïns voluntaris, un hort urbà a Sarrià. Els fruits recollits es vendran a una cooperativa per tal d'aconseguir més finançament. Un altre projecte que sorgeix del Pla Buits, però en una forma completament diferent, és el primer biciparc de la ciutat, que ja ha entrat en funcionament. Ubicat a les Corts, dona feina a joves en risc d'exclusió social, que ofereixen un servei de vigilància de bicicletes, de reparació i de manteniment.